No saps què fer aquest cap de setmana llarg? Doncs queda't aquest vídeo. Tercera edició de la Fira de Nadal de divendres a dilluns, on hi podràs trobar botigues, espectacles, el trenet de Nadal, fira d'atraccions i aquest any, com a novetat, fira gastronòmica. A on? Aquest emplaçament, la plaça de la Fàbrica Nova. Club Cinema Castellar-Vallès programa una nova sessió de Cinefòrum. Es tracta de la pel·lícula Los Tortuga, de la directora Belén Funes, de la qual ja vam poder veure La filla d'un lladre en una edició anterior del Bram. Si el que t'agrada és la música en directe, el que has de fer és venir el divendres al vespre a Cal Calissó, on t'hi espera el grup de jazz The Yellows. I diumenge aterra a l'Auditori la pel·lícula catalana Mario, protagonitzada per Jaume Madaula o Raquel Ferri, entre d'altres. Recorda que ja pots visitar la 75a exposició de pessebres del grup pessebrista de Castellar, que aquest any està dedicada al mil·lenari de Montserrat. L'exposició es pot veure fins l'1 de febrer. I això és tot. Més informació a castellarvallès.cat/agenda. Apa, adéu!